Has sentit a parlar mai de la paraula escocell? Saps què és? Doncs mira, és l'espai que té un arbre en una ciutat o un poble al terra. És aquest típic quadrat que quan vas pel carrer els mires i penses no entenc per què la gent els fa servir com a papereres. Perquè mira que poden arribar a estar bruts o fins i tot el terra compactat, que dius això no ha de ser bo per l'arbre, és que acabarà morint aquest arbre. Doncs bé, hi ha un grup de gent que s'anomenen escocells, amb K, que es dediquen a enverdir els escocells de la ciutat. No només per voler cuidar millor l'arbre, sinó també per augmentar la superfície verda que tenim a les ciutats. Que clar, amb tant de cotxe, al final tot aquest fum ens l'estem tragant. I quina és la millor manera d'absorbir aquest fum de l'aire? Les plantes. I a més, si plantem biodiversitat en els escocells, com poden ser flors i si són autòctones millor, la fauna, com poden ser les abelles, és que tindran més espai. I si algú té un hort urbà al balcó, doncs aquestes abelletes poden arribar a pujar. Ja m'enteneu, oi? Primer, les fustes. Jo vaig trobar un somier al costat del contenidor i les vaig agafar. Eren la mida perfecta. Després jo faig servir uns pals que clavaré a la terra, ben profunds, que siguin forts. I així hi faig punta. Ja ho veureu després. Vaig fer servir aquesta mena d'escaire amb aquests cargols per les cantonades. I aquí veieu, a base d'apretar, Si no tenim eines, fem el que podem. Així va quedar i així anem muntant. Fent una mica com puguem, aguantant amb el peu, posant-ho així. I aquí veieu com deixarem un dels costats lliure perquè pugui entrar l'arbre. Després també vaig comprar aquestes coses que vaig pensar que serien útils. Doncs bé, i així que el pal s'aguanti més. Tot perquè l'estructura sigui el més sòlida possible i pugui aguantar els cops que pugui fer algú que passi pel costat, un gos que pugui passar per allà. I us pot passar això, que els cargols surtin per l'altra banda. Doncs busquem una solució. Jo el que vaig fer és una mica de Blu-Tack, però tot i així encara sortien. Així que vaig agafar aquestes petites femelles, les poso a sobre i una capa més de Blu-Tack. I així, doncs mira, funciona. Per acabar, cal dir que plantar un escocell no és una feina d'un dia. Si vols plantar-ne un en el teu carrer per tindre'l maco, s'ha de cuidar. Depèn quines plantes s'hauran de regar més o menys. Què? T'animes a fer-ne un?